que estàvem nosaltres començant a veure si entràvem en el FEM Vic i tot això. Entonces me paregué molt interessant, però realment quan ho vaig veure que era grandíssim per tot el tema de danses i tradicions valencianes, va ser quan vàrem anar a presentar-nos en el Patrimoni Ocult. A partir d'ahí li canvià la vida a la dansa Esport Roig, a mi i a la dansa Esport Roig, perquè vaig veure una sèrie de pobles que estaven fent coses meravelloses i vaig dedicar el meu estiu d'aquest any a passar de poble en poble a veure lo gran que era. I si en pantalla havia sigut i conforme explicaven havia sigut una meravella, va ser més encara acudint a aquests pobles. I com ens acollien la gent que havia participat en el Patrimoni Ocult. I a partir d'ahir ja ens ha canviat tot, perquè hem emprès, això ho varen passar per les facultats de tota València i per la universitat, no sé de quina manera. Entonces m'empregueren a ficar-se en contacte amb nosaltres perquè agarraren interès per la dansa, que no se coneixia per els mitjans de la universitat. I a partir d'ahir ja sos imparable. Estan en la Facultat de Geografia i Història, tenim una càtedra que han fet de patrimoni de dansa i música valenciana i ens han triat per un llibre i està a punt d'eixir, però una verdadera meravella. I això és un coet. L'haver anat a lo que és patrimoni ocult mos ha obert no una finestra, mos ha obert unes portes al cel increïbles, increïbles. I sempre estarem molt agraïts en Quique Collado per haver-nos criat. Molt bé, bueno, pues una última, Abelard, també, pues hi ha que dir que què lloc més important que la universitat per a donar difusió a les nostres festes i tradicions, con lo qual convidar a tots els pobles que convidem que participen i a la mateixa universitat i als investigadors, els futurs doctors, els futurs professionals de la investigació, de la història, de l'art, que participen i que s'integren en Patrimoni Ocult perquè al final estem buscant i estem retrobant la nostra identitat, no? Sí. El més important quan passes a la universitat és que no té res que veure en la realitat de res, perquè res és real. Si no està documentat, com si no existirà. I és el que toca, perquè quan se passa a la gent en general, se té que passar en documentat. El màxim possible tot. I ara això li feia falta a la dansa. I crec que a la majoria de documentar i documentar. I vos anime a que participeu en tot el patrimoni que tenim, que és un tresor, però un tresor.